92. El rànquing FIFA, Gerard Autet, bona nit. Bona nit, Jordi. La selecció rocosa de Rafael Dudamel, sens dubte. Són Edgar Pere Pons i Sergio García. L'11 peu de gespa el té Josep Maria Puig. Josep Maria, bona nit. Bona nit aquí. Des de... Hem de dirigir aquest partit, auxiliat a les bandes per Xavier Aguilar Rodríguez i Joan Méndez Mateo. Són 10 temporades a la primera. El Catalunya-Euskadi del Camp Nou del 2015 pugui ordenar l'inici d'aquest enfrontament amb servei inicial per Catalunya. Posa la pilota en joc. Sergio García juga a Catalunya a Montilivi. Que té molt carril. I torna a la centrada buscant Sergio García. Podrà rebutjar aquesta. Però molt bé Edgar Badia. Atenció que encara és Vives dins l'àrea. La centrada que es passeja. I va Murillo. Travesser. Ha passat de tot en 20 segons. Però tot i així Veneçuela no ha pogut obrir el marcador. Murillo ha rebentat la pilota contra la fusta. Soteldo per banda esquerra, fins i tot Rosales intervenint també donant profunditat en aquesta banda esquerra i al final Murillo amb aquest interior del peu. Atenció Didac Pilar, prepara la centrada del Mataronica pel punt de penal, hi ha un rebot, la vol pescar Boyan, que també en Soteldo, Maleix Vidal davant seu. Abans ha marxat amb molta facilitat, Murillo prepara la rosca, Edgar Ball. Té l'opció de deixar per Granell, al final la penja Piqué. Tenia una possibilitat també aquesta rematada al final de Joan Jordan, que es perd molt a prop del pal dret de la porteria. Faringue des corner. I algun jugador veneçolà que reclama una falta. Encara Murillo vol arribar a la línia de fons, ho aconsegueix, posa la centrada que agafa Badia desplaçat. I el segon pal del partit per Veneçuela. A la creueta rematat Rosales. Increïble la desgràcia que està tenint la Vinotinto avui amb els pals. Hàbil, ràpid i murri. Murillo, posant el cos, guanyant en velocitat, posant-se per davant de la carrera de Pere Pons. Torna a pujar l'Eix Vidal, la té Pere Pons. Llança la cursa del de Puigpala, la centrada l'Eix Vidal, duríssim, Oscar Boyan. Pot rebutjar selecció catalana, Gerard Piqué, Granell, debuta. I va del Barça, el xut de Piqué, el travesser! 1-2, en llançaments a la fusta. Serà servei de porteria, no l'ha tocat. Faringa, diu l'àrbitre, a prop del gol també. Catalunya en aquest servei. Del central de la Bona Nova. Jugat i que sobre que és marcat, però bé, ja saben com va acabar el partit. El llançament és de Rosales! 1-3. I no és el resultat. Antigament els partits es desempataven pel nombre de pals o pel nombre de corners i altres circumstàncies. Doncs si no es desempatés per Martí Montoya, la pica per sota, Soteldo ha estat intel·ligent. L'incorporació de González que fa la centrada, Josep Martínez! L'ocasió més clara de Veneçuela en aquesta segona meitat. L'ha acabat desbaratant un defensor català perquè és córner. El segon per a la Vinotinto. A sota el d'Obrín i en zona de remat Josep Martínez. Jo crec que de Veneçuela compta que ja pica. Atenció que puja Piqué. Creant la sorpresa entre els defensors veneçolans. Ha sortit aquesta pilota. Hi havia expectació. Sí, li ha faltat camp. A la graderia de Montilivi per veure què podia treure Gerard Piqué d'aquesta jugada al final. Però serà servei de porteria. Quines ganes. Està d'aconseguir el primer gol. I Montilivi dempeus. És un canvi simbòlic i és un canvi amb el qual Maria s'ha posat dempeus fins i tot l'estadi. Doncs sí, ha estat una gran ovació la que s'ha endut Gerard Piqué amb el públic dempeus i aplaudint, i ell des de la gespa que ha contestat també amb aplaudiment. Futbolista de l'Eibar, intens a la recuperació. Riqui Puig, en 5 minuts, està oferint un recital. Pere Milla, que juga enrabiada ara per veure com després de 3 rematades a la fusta ha estat Catalunya qui s'ha avançat. L'assistència és de Soteldo, pilot a l'interior, s'atreveix a xutar. Hi ha molts jugadors de color gran a la passada brutal. Montell, aquí pot arribar el primer. El gol de Boyan Kerkic. Després d'una acció excel·lent de Catalunya. Un exemple de jugada combinativa i un detall de qualitat característic en la construcció de la jugada amb resolució final amb suspens de Boyan Kerkic, però el que comptava era marcar. Ho ha fet el Daligola. 7 gols amb la selecció catalana. Els 8 de la segona. S'avança Catalunya 1-0 a Montilivi. Riqui Puig, el jugador que podia... Intercanviant-se posició. Atenció. Compte Montoya, que s'ha complicat la vida ara, i això serà el gol de l'empat. Acaba de marcar Roberto Rosales. L'empat per la Vinotinto. S'ha confiat Montoya cedint la pilota amb el cap. Cap a Isaac Becerra. Li ha quedat curt el rebuig. Rosales, que ha estat molt viu, ha posat el peu i ha batut Isaac per empatar el partit. Els 13 de la segona meitat. Finalment, Roberto Rosales troba porteria amb la Vinotinto. 1-1 a Montilivi.
greu de Montoya, que es relaxa, es confia davant de la pressió d'una pilota llarga. És de les seves virtuts la selecció Venezuela. Aquí tenim la pentinada de Montoya cap a Becerra. Roberto Rosales, l'autor del gol de l'empat. Seijas, atenció, que ha combinat bé amb Añorquès, és la possibilitat de centrar! Acabar rematant Aristegueta. Serà servei de porteria. Aristegueta atacant bé el primer pal, eh? Com a punt de referència que és, com Rondón i fins i tot com ja sé el jugador que hi havia anteriorment. Hem vist Juan Piñor també ja creant desconcert en aquesta banda esquerra. Fenomenal. Com... Juan Pi, pilota al centre, bona distribució. Montoya amb espai, prepara la centrada. Cardona de primeres! Bona reacció de Romo, bona acció de contra de Catalunya ara. Profund Montoya intentant habilitar sempre el jugador millor situat, en aquest cas Cardona. La rematada amb l'interior, probablement un pèl fluixa i el porter de Venezuela de reflexes. Hi ha vist la pujada de Montoya, bona lectura defensiva ara per part dels veneçolans. Pilota a l'interior de l'àrea, intenta pujar Oriol Romeu. La deixa Aleix García, que la pot posar. Té espai per fer-ho, la centrada de l'Aleix. El control i el gol! Javi Puado és qui pot haver donat la victòria a Catalunya amb aquest gol en el minut 88. Arribar i valdre pel futbolista barceloní de 20 anys el davanter de l'Espanyol, que avui debutava i que marca el seu primer gol amb la quadribarrada. I quin gol! Els 43 de la segona. 2-1 guanya Catalunya a Montilivi. Bon control orientat de Puado, veure la repetició, control amb una cama, execució amb l'esquerra, m'ha semblat veure, però bona jugada ofensiva de la selecció catalana. Sis jugadors dins l'àrea de Venezuela, el servei de cantonada l'ha tocat Osorio, 2 anys i escaig després de l'última...